Molt bon dia. Avui, a la taula d'opinió professional de Barcelona, entrevistem el senyor Jordi Ludovic. Ell és arquitecte i urbanista municipal, consultor i assessor durant anys al Port de Barcelona i a diversos ajuntaments de la província del Barcelonès. És investigador en paisatges culturals, Premi Caixa Manresa 1996 i membre de Barcelona Global. Durant molts anys ha ocupat càrrecs de gran rellevància com el de delegat del Bages Berguedà del COAC, president de la Comissió Gestora de l'Agrupació d'Arquitectes al Servei de l'Administració Pública del COAC, degà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i president del Consell Superior dels Col·legis d'Arquitectes d'Espanya. Va ser elegit president de la Unió Professional Espanyola, UP, vicepresident del Consell Europeu de les Professions Liberals, CEPLIS, i va presidir el primer Congrés Nacional de Professions d'Espanya. És autor de diversos articles i publicacions i actualment impulsa l'Aula Professional Itinerant. Bé, abans que res, deixa'm agrair l'interès que heu tingut per parlar amb mi, tant als APIs en general com al Gerard Duelo en particular, que és un amic, i per tant estic encantat d'estar amb vosaltres. Sí, he tingut un recorregut llarg, perquè han sigut més de 20 anys de dedicació i de servei a les institucions professionals, i això m'ha donat una peculiaritat, que és que he estat des d'allò més petit a allò més gran, pel que fa a l'escala, oi? És a dir, que he anat des de Manresa fins a Nairobi, passant per Madrid. Aquesta és una manera de dir-ho, no? El qual et dona una perspectiva multiescalar del mateix problema que és les professions, no? Totes elles, la vostra, la meva, això es veu diferent des de Manresa que des de Barcelona, es veu diferent des de Madrid, es veu diferent des de Brussel·les, i aquesta cosa multiescalar crec que sí que és una cosa especial que jo he pogut anar incorporant a la meva trajectòria. Bé, això va ser... Jo vaig estar treballant a Madrid 8 anys, els 2-3 últims anys va ser quan vaig presidir la Unió Professional, que de fet va ser un fet insòlit i que no s'ha tornat a repetir, perquè durant tota la vida de la institució ho havien presidit i ho tornen a presidir els amics advocats, no? Els lletrats. I per tant la meva presidència va ser una excepció a una regla no escrita, segons la qual l'advocacia és la més ben posicionada per presidir a totes les professions, no? Bé, jo vaig intentar, com he fet gairebé sempre, doncs somoure una mica l'estatus quo de la situació i intentar fer alguna cosa diferent, no? Concretament vaig convocar el primer Congrés Nacional de Professions, que va deixar una petjada de la que encara doncs, estem vivint, no? I és una mica... Bé, és important no apoltronar-te en una situació de mantenir la cadira, sinó d'intentar deixar petjada en els llocs on vas, no? La veritat és que la situació quan jo vaig arribar a Madrid era molt dramàtica, no? A mi em va tocar el que jo després he batejat com la Guerra dels 10 anys. Des del 2007 fins al 2017, les professions, totes elles, van ser assetjades d'una manera persistent, no? A través, sobretot, de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, per entendre'ns, no? Però també des de Brussel·les, també des del govern central, compromisos europeus, no? De fet, hi havia una situació molt difícil ja arran del procés de Bolònia, que era caòtic i que era molt inquietant per totes les professions, però s'hi va afegir la llei de serveis i col·legis professionals, que era una amenaça molt greu, la supressió del visat per les professions tècniques, que també era una amenaça molt greu, etc. I amb tota aquesta turbulència, curiosament, el 2011 vam aconseguir una cosa que podia haver aconseguit una altra, que és la targeta sanitària per tothom, és a dir, que qualsevol ciutadà, pel dret de ser-ho, tingués accés a la targeta sanitària, cosa que el 2011 es reconeixia de paraula però no de fet, no? I aleshores vam tenir la sort que vam aparèixer en el moment oportú per aconseguir una cosa que era doncs, molt demanada, no? Per tothom, però que ha fet molt de servei a molts professionals, em consta. Mira, la presidenta de les Corts, la Meritxell Batet, quan va presentar el llibre en una sessió institucional, va dir una cosa molt bonica, que a mi em va agradar. Diu, aquest llibre és un elogi de les professions. Jo no ho havia vist així, però ella ho va dir i vaig trobar que tenia raó. En el fons, jo m'he trobat doncs, treballant, dirigint, presidint un fet
que m'he acabat estimant com a propi, no? Que és el fet professional, no només el meu, sinó el de tots, no? El de tota Europa, per entendre'ns, que és bàsicament on el fet professional qualla i es consolida. De manera que em va semblar que una manera d'agrair l'honor que m'havia fet les professions de presidir-lo i de poder-lo dirigir seria marxar deixant per escrit una reflexió que alhora incorporava una investigació, no? Perquè moltes vegades saps que treballem en el dia a dia i no tenim temps de rumiar, no tenim temps de posar en ordre les idees, no? De manera que quan em vaig deixar els càrrecs, ara fa 4 anys, vaig pensar ara és el moment, si jo no ho faig no ho farà ningú, perquè la meva presència multiescalar em dona una peculiaritat diferent, no? I bé, d'altra banda m'ha agradat sempre llegir i escriure, s'ha de reconèixer que també hi va influir. Aleshores el llibre és com una mena de rendició de comptes que pretén també ajudar a mirar endavant, no? Pretén que aquest elogi sigui llegit pels polítics i per la classe política. Pretén, per tant, que es reconegui a les professions com un agent social importantíssim, no només els sindicats, no només les empreses, també les professions haurien de ser convocades en els grans acords socials, no ho són, i així se'ns va. I també després pretén traslladar una idea, bé, de fet hi ha moltes idees, no només una, però estem fent per destacar alguna cosa, no? Que les professions són en realitat la infanteria dels drets humans. Aquesta és una frase forta perquè els polítics, si no els hi parles de manera clara, tampoc t'escolten, no? És a dir, les professions són la infanteria dels drets humans. Sense les professions, per més teories que hi hagi sobre els drets humans, mai no arribaran a fer-se concrets, a substanciar-se, no? No parlo només del dret a la salut, parlo també del dret a l'habitatge, on tant vosaltres com nosaltres hi estem compromesos. Una mica, és un moment molt difícil per la ciutat, no? Bé, sobre el tema habitatge, deixa'm dir-te una qüestió prèvia. Jo crec que hauríem de fer cas de tot allò que diu la Carme Trilla i de tot allò que diu el Joan Clos, que són amics i persones que coneixen perfectament els problemes de la regulació de l'habitatge i també de les seves polítiques públiques, no? La Carme té una trajectòria impecable en aquest sentit i faríem bé els polítics de fer-li més cas del que li fan, no? Ara, dit això, el cas concret de Barcelona és molt especial perquè jo crec que el problema de l'habitatge en el cas de Barcelona és també un problema de tipus territorial. És a dir, jo ara vinc de Manresa i vinc amb tren. Si aquest tren, en comptes de durar 1 hora i 20 minuts, com dura, tardés 45 minuts, els problemes d'habitatge a Barcelona serien més petits, perquè molta gent podria anar i tornar, no? De treballar a Barcelona doncs des de més lluny. I, per tant, l'accés a l'habitatge també és una qüestió que depèn del tren, no? Dic això per treure una mica de pressió sobre el tema local de Barcelona, no? La Barcelona té una quantitat enorme de llocs de treball molt per sobre dels residents, no? I per tant es produeix aquest fet que si no es tracta, no ja en l'àrea metropolitana, sinó en tota la regió de la zona urbana de Barcelona, el tema de l'habitatge és molt difícil que es pugui resoldre. D'altra banda, la demografia de la ciutat està canviant completament. Crec que hi ha un 25% de gent estrangera residint a Barcelona. És un cas molt especial, el cas de Barcelona. És el que et deia, els pressupostos públics han baixat tremendament, això és evident. Jo, als 8 anys que vaig estar a Madrid, vaig veure com el pressupost d'habitatge protegit anava baixant, no? Ara està encara d'una manera que és completament insuficient. Però és que, a més, el parc acumulat d'habitatge públic és absolutament insuficient i, per tant, pensar que el mercat per si sol pugui fer l'habitatge accessible per tothom, no? L'habitatge social, no el pot fer la iniciativa privada si no és amb ajuts, no? I aquests ajuts requereixen una regulació del sòl diferent, Joan Clos, unes polítiques públiques diferents, com explica la Carme. I, si m'apures, nosaltres podem contribuir, que no dic que no, però som la infanteria, nosaltres, amb aquesta guerra, no? Fixa't, nosaltres, com a professions de l'habitabilitat, que som 5, no som tants,
A part dels administradors, dels agents de la propietat immobiliària, hi ha els aparelladors, hi ha els arquitectes, hi ha algunes enginyeries quan col·laboren. No? Nosaltres podem contribuir i podríem fer més, com apunta a vegades el Gerard Duelo, no? Anant junts, no? És a dir, reflexionant junts i ajudant-nos més que no pas donant-nos cops de colze, que no serveix per res, al contrari. Aleshores, nosaltres aquí podem fer una contribució, no? Sobre el tema de l'habitabilitat i de la rehabilitació, perquè entrant en el tema de la rehabilitació, que és el futur immediat i el present, hem de tenir en compte que la rehabilitació és molt complexa, no és tan simple com fer una obra nova. Per tant, per la iniciativa privada i per la pública, gestionar la complexitat és un esforç. No? Aquí, per tant, s'imposa un canvi de cultura, una cultura que no només ha de ser competitiva, sinó que ha de ser col·laborativa, entre professions, per començar, però també públic-privat. No? I arribar a acords, perquè gestionar una rehabilitació és, ja se sap, molt més complicat tècnicament, constructivament, però és que també la gestió administrativa del procés és complicada, requereixen una propietat horitzontal que pren decisions, un administrador que aconsella, en fi, és tot molt complicat. I a més, a la rehabilitació se li estan girant deures addicionals cada any que passa. No? Fins ara primer es va parlar de la rehabilitació constructiva, no? Per obsolescència material de l'edifici. Bé, això és la primera, però després va venir la rehabilitació energètica, que també és importantíssim perquè és un objectiu de la Unió Europea i perquè forma part del canvi climàtic, etc. No? Però esclar, en aquest tipus de rehabilitació s'hi han afegit moltes altres coses, no? El canvi climàtic, la descarbonització i finalment la qüestió de l'habitatge col·laboratiu, que és un tema que ve del cohousing i del co-living i de totes aquestes iniciatives i que nosaltres ja teníem, quan teníem els terrats a Barcelona, era una mena d'espai col·laboratiu, no? Ara a vegades s'ha perdut. Bé, aquestes coses també compliquen i alhora enriqueixen la rehabilitació i la fan un repte no només competitiu, com deia, sinó de col·laboració, de processos complexes i, si m'apures, una mica artesanals. Aquella paraula que ja es havia perdut, l'artesania, que jo la recupero en el meu llibre, com saps, torna a aparèixer a través d'una rehabilitació que és quasi bé un encaje de bolillos, no? Fer que una rehabilitació funcioni necessites, per començar, un agent de la propietat que t'ajudi, un administrador de finques que ha de ser un artista, un aparellador i un arquitecte que també han de posar la seva artesania. No? I el conjunt d'això funciona si hi ha aquesta idea de treballar en equip. No? Completament. La construcció de l'habitatge. Completament. Jo vaig tenir ocasió de comentar aquest tema amb el Gerard Duelo i el vaig sol·licitar per aquella iniciativa, les iniciatives que té en aquest sentit. No? A veure, mirem-ho des de l'altra banda de la taula, amb un alcalde o amb un conseller o amb un ministre. Les professions no li importen gaire, a no ser que sigui la seva, en realitat. El que li importa és la salut, el que li importa a un alcalde és l'educació, el que li importa és l'habitatge, l'habitabilitat, etc. No? I aquestes són les nostres missions, els nostres propòsits com a professions. Quin és el propòsit d'un API, d'un agent de la propietat immobiliària? Facilitar l'habitabilitat de les persones. No? Però aquesta és la mateixa missió d'un arquitecte i la mateixa missió que té un aparellador i la mateixa missió que té un administrador de finques. Aleshores, per què parlem amb altres, no? I no parlem tant entre nosaltres? No? O per què no ens adrecem al comú, a l'alcalde, junts? Jo t'asseguro per experiència pròpia que això té un gran impacte. I si vols et poso un exemple recent per demostrar que no és només una teoria utòpica, que també, sinó que també és una cosa pragmàtica. Març de 2023, llei d'acompanyaments dels pressupostos. Article, em sembla que era el 23, que parla de com els col·legis tècnics professionals estan habilitats per fer els informes d'idoneïtat tècnica que acompanyen
i que escurcen el camí de les llicències. Bé, això es va aconseguir perquè hi van anar totes juntes, les 4, arquitectes, aparelladors, enginyers, etc. No? I el conseller els va dir, donem un text, i això van fer. Però l'èxit va ser immediat. I és un tema que jo vaig iniciar a Barcelona l'any 2006-2007, amb un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona. No sé si aleshores ja hi havia el Jordi Hereu o encara hi era el Joan Clos, no me'n recordo. Sé que hi havia el García Bragado, de regidor, i l'Oriol Clos, d'arquitecte en cap, i van fer un canvi disruptiu, i és que el visat només tindrà sentit si ajuda a escurçar el temps de la concessió de la llicència, homologant criteris a tot Catalunya, als 940 i pico de municipis, amb interpretacions úniques del que és el codi tècnic, no? Perquè l'autonomia local està molt bé fins que es complica una mica massa. No? És a dir, que el tema és que aquestes iniciatives del grup de l'habitabilitat jo les recolzo totalment, i qualsevol ajuda que pugui prestar amb això, doncs, per descomptat estic a disposició. Tu has dit molt bé, un professional no és només un expert, és un expert, però a més és algú que té una ètica cívica especial, no? És a dir, exigible a través del codi deontològic de cada professió. Jo crec que hem de canviar el relat. L'objectiu seria canviar les persones i fer-les millors, però això és difícil, i això comença a l'escola, després segueix a la família, etc. Però encara que la incidència sigui la que sigui, els col·legis i els bons col·legis del món ho fan, tenen un relat públic d'ètica pública. No? Per exemple, si el meu col·legi aposta per la descarbonització, això ho pot presentar en públic comunicativament com una expertesa, o ho pot presentar en públic com una part de la seva ètica professional cosmopolita, que és el que és. No? És a dir, és una tècnica de comunicació, i per tant això fa que les autoritats ens vegin diferents, no només com uns tècnics, sinó com alguns col·laboradors. Som uns tècnics sense els quals les seves polítiques públiques no poden prosperar. De manera que és recuperar la identitat professionalista. I això es fa, lògicament, sense abandonar l'art professional, que, per cert, art professional és una expressió molt rica i que dona molt de sí, però també complementant això amb el nostre compromís amb la ciutat, amb el barri, amb la ciutat. Per això aquesta taula de l'habitabilitat hauria d'estar, diguem-ne, reconeguda per l'Ajuntament, a tall de consulta, de col·laboració, etc., i no vista com un enemic, com un adversari. Hauria de ser al revés, una cosa molt més propera. Bé, això, una part d'aquesta pregunta l'he respost abans, és a dir, amb una formació inicial que jo crec que podria ser comuna per tots. Això seria un missatge poderosíssim. Tu imagina que totes les professions de Barcelona, de Catalunya, decideixen tenir un pack formatiu de 4 conferències, cada una té el seu codi deontològic, lògicament aquest s'ha d'explicar a cadascú. Les altres 3 coses poden ser comunes, i una de les 3 és els drets humans. Els drets humans és una cosa molt rica i molt bonica d'explicar, perquè té 4 generacions. No van tots en el mateix paquet. Comença l'any 48 del segle passat i acaba amb els drets digitals, ara fa poc. Explicar els drets humans és fonamental, i val la pena perdre 3/4 d'hora, una hora, amb una persona que expliqui com s'han format i com aquests drets humans van avançant al món sense ser del tot universals, perquè ja sabeu que hi ha països que no els reconeixen, o que en reconeixen una part. De manera que aquesta és la primera part de la resposta. La següent és la formació contínua. Clar, la formació continuada és una gran oportunitat pels col·legis, però haurien d'entendre que aquesta formació continuada no ha de ser només expertesa, sinó també civisme. Estem formant professionals o estem formant tècnics? És una pregunta que no conec cap rector europeu que li hagi agradat quan li he fet, perquè m'ha de contestar que, desgraciadament, baixen el cap, s'entristeixen una mica i et diuen, desgraciadament, estem fent tècnics.
Per tant, la gran oportunitat pels col·legis és formar no només tècnics, sinó professionals, i per això vol dir tornar a recuperar el tema del civisme, dels drets humans, d'aquells problemes de l'habitabilitat que són punyents per la societat i que d'alguna manera ens acosten a les persones. Ja saps que els nostres fundadors van ser Hipòcrates, Vitruvi i Ciceró. Vitruvi gairebé de la mateixa època que Ciceró, i van escriure bastant sobre els deures dels arquitectes, no sobre els drets, sobre els deures, que és una cosa que ningú no en parla. De manera que la formació contínua és importantíssima, a part que és un bon negoci pels col·legis, com tu saps, perquè és una oportunitat econòmica i una oportunitat per tornar-te a trobar amb els companys i per fer vida col·legial. Jo crec que aquí hi ha un gran tema. I tant que sí. És més, ampliaria la teva proposta o la teva reflexió a la ciutat mateixa. És a dir, la ciutat són les persones, però també són les pedres. És una vella distinció. Urbs són les pedres, civitas, les persones. Molt bé. No eduquem a la nostra gent en l'estimació per les pedres. Se suposa que, com que som europeus, blancs i rics, ja tenim dret a hospitals. Però esclar, això està en crisi i és molt greu, perquè en realitat, abans d'estimar el propi habitatge i la nova tecnologia de l'habitatge, també estaria bé educar la gent a estimar una mica la ciutat. Només pots criticar allò que estimes. I si no ho estimes, aleshores la ciutat és un problema, el soroll, la contaminació, el transport públic no funciona. La ciutat té molts problemes, però la ciutat no és el problema, és la solució del problema, justament. Estic a favor d'aquesta educació i a més estic treballant en un projecte que si surt bé pot ser la bomba. En aquests moments no et puc explicar gran cosa més perquè hi estem treballant, però va en la línia de recuperar o de fer un esforç per dir-ho amb una paraula grega, paideia urbanística. La paideia era l'educació de ciutadania. I la paideia urbanística de les pedres, d'allò que és tangible, ens sembla que és un component que hem abandonat i que hem d'explicar. Hem d'explicar on estan els hospitals, on estan les comissaries, on estan els CAPs. Tot això és patrimoni comú. I això és molt el que tenim. El que passa que no es veu, no ho pots visibilitzar, no ho aprecies. Això seria un altre component, a més de ser molt transparents amb el procés constructiu i la participació de la ciutadania, que és una cosa que a Holanda, per exemple, fan perfectament i que no sé per què aquí ens hem complicat tant la vida, no?